El constructor que va fer les obres de rehabilitació del Palauet de Jaume Matas ha dit davant del jutge que instrueix el cas Palmarena que no va cobrar doblers en negre quan fa anys va reformar l'habitatge de la mare de l'expresident a Palma. Durant uns 45 minuts, aquest constructor ha declarat com a testimoni davant del titular del jutjat d'instrucció número 3 de Ciutat. Ha dit que els doblers que va rebre per les obres de reforma no varen ser en negre i que es varen fer amb factures amb IVA. En canvi, Serra, quan va declarar el passat novembre davant del jutge, sí que va reconèixer haver cobrat diversos milers d'euros en negre de mans del cunyat de Matas, Fernando Areal.